Som al barri de Sants de Barcelona, hem vingut a un restaurant d'aquells que fa caliu, que fa família i sobretot que fa molt bona olor. I és que el protagonista de Sants es Crema és la brasa. Estem amb l'Albert García i és copropietari de Sants es Crema. Quin nom que li heu buscat al restaurant més contundent, no? Sí, nom contundent, nom de la cançó d'un dels grups de punk del barri i que havíem escoltat tota la vida. I com que anàvem a obrir un restaurant de graella, el Jordi ens va dir, escolta, si l'obrim al barri, que es digui Sants es Crema. I mira, ens vam liar i ho vam fer, sí, sí. Teniu l'extra de que la brasa, de que la graella afegeix als plats un toc especial que moltes vegades busca la gent i que és difícil de trobar en un lloc com, per exemple, Sants, oi? Sí, sí, aviam, la gent que fa la graella, doncs, home, ja n'hi ha, però nosaltres el que hem volgut és donar-li un punt extra, un punt més d'això, no només fumar, no només passar les coses a la graella, fumar-les, aprofitar totes les possibilitats que ens dona la graella, perquè és molt versàtil, al marge del que sembla, de lo senzilla que sembla, que és tirar-li carbó i fer-la encendre, però té moltes possibilitats i les aprofitem el millor que sabem. S'ha de saber treballar bé i vosaltres ho feu molt bé perquè sou dos amics que junts vau decidir emprendre aquesta aventura de Sants es Crema. Quina és la història? Com neix? Mira, doncs nosaltres ja teníem en ment obrir allò, quan ja érem jovenets, fer alguna cosa, perquè sempre ens feia gràcia, perquè ens agrada molt el món del bar, el restaurant, anar a menjar por ahí, etc. Llavors, el Jordi, que és cuiner i ha anat voltant pel món, sempre dèiem, home, ens haurem de fer alguna cosa. Llavors, va ell, després d'una època que va estar a l'estranger treballant, em va trucar i em va dir, escolta'm, tornem i ho fem, no? I vinga, va, anem a fer-ho. I va ser anar a començar, ell es va venir uns dies a veure una miqueta, m'acaba de mirar-ho i van començar a mirar locals i una miqueta tot el que suposava engegar-ho, perquè al fer una graella havíem de procurar o que el lloc ja en tingués o muntar-la, etc. I a poc, mira, el 4 d'octubre del 2017, just després d'iniciar-se després d'aquell estiu, vam començar a obrir una història canyera, perquè al principi vam obrir amb una oferta de menú degustació, de plat, més el que nosaltres li vam dir de conya, graella d'autor, perquè en comptes de fer cuina d'autor, com que la fèiem amb graella, i bé, i hem anat tirant fins ara que ens ha arribat tot el tema del Covid i ara li hem donat una volta i ara ens hem centrat sempre partint de la graella, sempre treballant tot en graella, perquè gairebé tots els ingredients, totes les elaboracions passen per la graella, d'una manera o altra, inclús algun postre, perquè, per exemple, la panacota la fumem, aprofitem ja que tenim el recurs perquè li dona un caliu que a nosaltres ens agradava, perquè nosaltres sempre havíem volgut tenir això. Ens agrada molt anar de barbacoa, no? Si teníem un restaurant havíem de fer-ho així, no? I res, i ara estem adaptats a fer una oferta d'entrepans amb una mateixa elaboració potent, però un entrepà, una cosa més adaptada al que ens ve, com a mínim temporalment molt bon temps, perquè estem en una situació que ens hem d'adaptar a que també la gent no té la mateixa butxaca que abans, o si la té ara no sabem si la tindrà en un termini proper, també les restriccions d'aforament, la gent que té molt respectable por als espais interiors, facilitar també que s'ho puguin portar per emportar, que els hi podem enviar i que d'aquesta manera la gent segueixi podent disfrutar una mica del que és menjar amb nosaltres i menjar una qualitat potent sense matxacar-se això i sense arriscar-se o sense prendre més riscos del compte, perquè estem en una època complicada i l'hem d'intentar
torejar com sigui. Albert, m'ha cridat l'atenció això dels entrepans, no? Un restaurant, Sants Escrema, especialitzat en brases, on els entrepans són els grans protagonistes, no? Sí. Sí, fem aquests entrepans que són potents i segueixen, ja et dic, la mateixa filosofia, que és graella potent i després sabors guais, sabors potents, per no limitar-nos a fer coses que ja es fan molt i que està molt bé que hi siguin i no mai han de desaparèixer, però nosaltres les completem. Doncs, a fer el llom a la planxa amb formatge, doncs, bueno, la poden fer nosaltres. Aquí vens a agafar una altra part del que és entrepans, que a més, d'altra banda, era una de les idees que teníem també pensades. Quan vam obrir fa 3 anys vam dir, cony, ara que el restaurant surti i farem entrepans, perquè fem idees d'entrepans molt boges i molt sabroses i molt potents, que és el del que es tracta. Sants Escrema, en part gràcies a Jordi Bernús, que és el cuiner i també copropietari del restaurant. Jordi, vosaltres la graella l'heu feta la protagonista absoluta i tu et passes moltes hores pensant, donant-li voltes al cap, tantíssims anys entre fogons per portar una carta original i divertida, oi? Sí, bueno, ara han canviat el concepte una miqueta, no? Fem entrepans i el que intento, tot el que sé de cuina, no? Aplicar-ho al món dels entrepans i a la graella. Podríem dir que són entrepans gourmet? Sí, i tant. I tant, oi? I bastant originals, són entrepans que no pots trobar a qualsevol altre lloc, són entrepans pensats per aquí i això, no? Aquest és el seu punt. Cada un dels entrepans porta el seu tipus d'apa diferent i molta elaboració darrere, la veritat. Mira, per exemple, des d'aquí estic veient que l'entrepà del dia és mollete, no? Burger, moruna, de xai i pollastre, raïta, formatge i portobello, per exemple, no? Són entrepans contundents. Fins i tot el pa l'heu escollit i cada entrepà té el seu propi pa, oi? Exacte. Jordi, en un restaurant com aquest les carns han de ser molt selectes, no? Molt seleccionades, te les mires molt. Sí, per exemple, l'hamburguesa que tenim, que és una molt bona hamburguesa, hi fiquem des de xuletón, de padella frisona, curada 60 dies. Què més? La papada de porc, també. Pensa que per fer la papada de porc que tenim aquí, la fumem 8 hores primer tot el dia, dalt de la graella que tenim. I intento traslladar el que es pot fer una graella, no? amb el món de l'entrepà, no? Que té la seva gràcia al final. Després sempre tenim opció vegetariana, que tenim un entrepà d'albergínia molt potent també. I a part de tot això, per celíacs també tenim pa per celíac, que tota l'oferta la podem adaptar. Molt bé, això és molt important i molt interessant. 2 entrepans que avui hem tastat nosaltres amb el company, el càmera i jo, boníssims, i que són 2 de les especialitats, podríem dir, oi? Sí, sobretot des que hem obert, el de papada de porc, la gent li està agradant molt. I l'altre, que és un més nou, perquè vaig canviant la carta a poc a poc, o renovant algun entrepà, el reviso. El de llengua, que heu provat, que també la llengua la coc directament tot el dia a la brasa, a poc a poc. I estan sortint tant un com l'altre. Fins i tot les salses que poseu, per exemple, per menjar de complement amb els entrepans, les salses que acompanyen a les patates fregides de tota la vida són salses també molt originals, amb gustos. Aquí no hi ha ketchup ni maionesa, per exemple. No. Això ho has desterrat, has dit que no. Està bé que ho gastis a casa, no? Però al final intentar elaborar molt els entrepans i a l'hora de veritat fas unes patates i que les fiques congelades o que comprar una salsa i ficar-la, perd una mica la gràcia, el concepte del que intentes fer aquí. I per això sempre has de trobar el punt que et diferencia una mica i perquè estigui bo, que fer-ho diferent per fer-ho diferent tampoc val la pena, però intento que les salses expliquin una mica, vagin a conjunt amb els entrepans una miqueta. De què són les salses? Ara mateix tenim 3 maioneses, que una és de pebre negre, agafo una salsa de pebre negre xinesa i faig una maionesa. L'altra, per exemple, és una de verdures picant, que faig totes les verdures a la brasa i després estrituro, amb jalapeny i tal. I una altra, per exemple, de ceps, perquè confito ceps per una altra elaboració de la carta, que tinc un biquini de ceps, per exemple, ara mateix, i amb l'oli faig una maionesa, que em sembla que és la que has provat tu.
que realment, digueu, no? Fa molt gust de ceps. Boníssima, boníssima. A mi m'ha sorprès molt, no? D'això Perquè es no tracta, estem no? acostumats a una salsa. Clar, tu fas una salseta per maionesa acompanyar. amb un oli normal, no? I tal. Al final, si fiques un oli aromatitzat, no? Farà gust d'això, la maionesa. La veritat és que són gustos, sabors i entrepans superoriginals, boníssims, amb aquell pa cruixent calentet, no? Que fa que degustis molt més de gust un simple entrepà, no? Que ja veiem que aquí de simples tenen poc perquè us ho treballeu cadascun dels ingredients. Les verdures també hi afegiu altre tipus de complements als entrepans o no entrepans, perquè de vegades pots demanar un pollastre que està fet aquí amb vosaltres a la graella i és boníssim, no? Bueno, al final, dintre que són entrepans, intentes respectar el producte, no? I jo què sé, per exemple, el pollastre tandoori que tenim és un pollastre que marines, com poden fer una recepta índia, no? Després el fas a la brasa. I sí, ara, tot sempre amb entrepà, a part de les guarnicions, ara mateix, aquí sempre entrepà. Pollastres alats no m'han demanat. No, pollastres alats no, però ben fet sí. Ens ha dit el teu 50%, el teu soci, que a les postres vols innovar i jugar amb el concepte de graella fins i tot en les postres, no? Sí, ara encara estem a les postres, sí, ja hem provat la panacota, no? Que el que estem fent ara mateix és una panacota fumada. El que faig és fumar la llet, bueno, la nata, diguéssim. I sempre ja, quan tenia un altre concepte de restaurant, ja intentava, si tenia 5 postres, 4 tenien alguna de graella, no? I, bueno, el que vull sempre és tot al voltant de la graella, tant amb el concepte d'abans com el d'ara. I, clar, amb els postres sempre donant-li la volta costava una miqueta més, no, a vegades? Però també ho anem aconseguint, a poc a poc. Doncs ja veieu que Sants es crema, però es crema deliciosament aquí en aquest restaurant gràcies al Jordi i a l'Albert que han volgut portar un toc especial al barri amb tota aquesta selecció d'entrepans i de plats on tenen sempre la graella, la brasa com a protagonista. Moltíssimes gràcies i felicitats. A vosaltres, vinga, us esperem aquí.